Si de nou voleu passar, Ariadna tornarà a mostrar-vos el camí que us permeti de sortir. No hi ha laberint més clar. Trobareu seients a mà per als tristos i cansats. Hom no hi sent miols de gats, sinó molt nobles cançons, trèmolos d'acordions. Quan el preu tan mòdic és, que penso no cobra res. Els anys m'han entaforat records de calaix de sastre cleps endins. Sento remor de serpents de cascavell. Temo que perdré la pell a la fosca d'un racó o daurat pel socarrim, convicte i confés del crim de ser catòlic, burgès, proletari, descregut, monàrquic, republicà. O perquè vaig trontollar amb arrufades de nas la moral d'un conegut. M'enderroca un esternut i no goso ni piular. Espòs difunt em deixar, en assenyat testament, paper de l'Ajuntament i títols de capellà. Renda força sanejada, segons càlculs trets abans de la gran tamborinada. Ara, pobreta de mi, em trobo ben a l'escapça. Ulls de damnat, de relapse, vigilen el secret fil d'aquest meu destí tan vil que faré la ballaruga a l'extrem d'una samuga. Avanço per carrers bruts entremig de multituds, disputant ossos acants, tinyosos, plens de brians. Furgo muntanyes de guants neguitós de descobrir un dit de la mà de Déu. Mentre cauen colps de neu, regotestos de safrà, jaborandi, romaguera, confio que brostarà una rara flor d'encant a la vella de Sant Joan amb virtuts d'herbagatera. Em dic Salom, fill de Cinera. Contemplo el buit mirant enrere i temps enllat amb sols m'espera. Desert, tristor d'hora darrere. Una a una, en els meus ulls, ordeno les vides conegudes. Casa, carena, barca, ample respir de l'aigua, clara rosa. Amb paraules sempre noves, vestia la tarda ja nascuda, la nua tarda, que de la llum sortia al mar i a la muntanya. Entra la tranquil·la tarda pel fosc camí de la mirada. La solitud guanyada. Enllà del mar, ben treballat pels vols del sol,
Endins del blat quan més perfecte mor la flor. A l'aire lleu pel gran dolor d'aquest camí de la mirada, se'n va la tranquil·la tarda. Llum de retorn de barca. La solitud guanyada. A l'hort caminant del dia, Llum de retorn de barca. soc, i en un lleu benigne hàlit de vida d'aire, per mars i somnis duia la solitud guanyada. Pels rials baixa el carro del sol per carenes de fonollars i vinyes que jo sempre recordo. Passejaré per l'ordre de verds xiprers immòbils, damunt la mar en calma. Quina petita pàtria encercla el cementiri. Aquesta mar, cinera, turons de pins i vinya, pols de rials. No estimo res més, excepte l'ombra viatgera d'un núvol, el lent record dels dies que són passats per sempre. Esdevindrà la tarda, cèrvol mort amagada. Or, presonera llum als palaus de l'aranya. Claror de sol ponent a poc filava. El cor del caçador em cerca per la llarga ferida de la set en el mirall de l'aigua. Com els ulls de la nit m'acollien, em saben. Molt lentament, el glaç allunya les paraules. S'enduien veus d'infant el sol que jo mirava. Tota la llum d'estiu se'm feia enyor de somni. El rellotge, al Blackboard, diu com se'n va la tarda. S'encalma un vent suau pels camins del capvespre. Potser demà vindran encara lentes hores de claror, però els ulls d'aquest esguard anavi. Però ara és la nit i he quedat solitari a la casa dels morts, que només jo recordo. Sense cap nom ni símbol, rang dels xiprers, de sota un pot de pols sorrenca endurida de pluges, o que l'oratge escampi la cendra per les barques i els sols dibuixadíssims i la llum de cinera. Claror d'abril, de pàtria que mor en mi. Quan miro els anys i el pas, viatge en llarg de lents crepuscles. Quan l'hauran deixat, tindré 4 fustes en la gran quietud. Sota les estrelles cantarà el cucut. La trinqui s'empetimava i la neu la va colgar. Erta com un peixo palo la trobaven l'endemà. Les bruixes de Vallgorguina la posaven a secar.
Després, ben encletxinada, se l'enduien cap al ball. El dimoni el presidia tot marcant-ne el compàs. Amb pinta de boxa estava, al vell mig molt endreçat. Ai, trinquis com se't belluguen, les cames penjam. Les mou l'aire de la dansa o la llisca dels rials. Queies a tall d'arengada en cruel gola de gat. La mugiva rosegar-te, menuts palpissos i cap. O crallisa de les coves, també mi se'n cruspirà. Tot de sobte quan arribi l'ocrana del meu traspàs. La tristesa de la vida mai ningú no adobarà, ni el piano de manubri que mal toca un escarràs. Escuraves l'arengada que rebutgen tots els gats i després menges pollastre, pelleringa sense carn. Per negocis rivals de cantonada, estrategs de la nit ara combaten. Un inútil fanal il·luminava aquell odi brutal de mans i plagues blanquinoses dels ulls sense mirada. S'escometen tots dos garrots en l'aire, ferocitat atroç de brontosaures. Agudits en sentits d'oïda i tacte, cautelosos, subtils, per situar-se potser en el terreny més favorable al resultat final de la topada. No falla ni un sol cop l'endevinada de l'ombra contra l'ombra. S'esbotzaven els cranis afeitats, pedra picada, i fins al moll de l'os de l'espinada. Després de llarga estona de baralla, un d'ells cau a terra, tot fent un crit, i ja no es belluga més. Tot ple de nafres, el vencedor s'ajup orientant-se per la sang que s'escola del cadàver. La roba va paupant amb molta pausa. Davalla vers l'infern de les butxaques i el lliure del pecat de la xavalla. Per placetes i carrers fan ballar los Nicolau, or i semiparalític. Parunyó, mou el pinrer, Bustaró, després el cant, Penipen, que l'eraló. Les puces se l'han cruspit gairebé de viu en viu. Ell, però, quita de pena, perquè recorda camins llunyant rostres, nits de calma. Resignat seré filòsof. És tan vell que aconseguí veure barques i mestrances, estudis d'antics pilots, època de melles toves segons fórmules papals, or i blanc de tarongers. I Madame de Pantostier, vinguda de Vallgorguina, ha parlat polent francès, i l'altiva Sortefrent, que penjada sota els hàbits ja ningú no sap per què. Prou aquí. L'os ballador, amb les urpes arroplega, els bailets que no són bons, se'ls emporta lluny de casa d'on no tornaries mai. Menja nens amb safranòria, es veu la sang a galet, gluc, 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 fera sortuna. No hi ha mel, ni gel, ni cel, xurriaques i tambor, pols i vent de cantonada. Els dits toquen amb compàs, comença de nou la dansa, que miren ulls divertits. No queris el tratejoi, si et repasso pejòries, vos mocaràs pesmoló. Roda, roda, maleït, fins que caigui sense forces.
Aleshores, a dormir. Ha ballat los Nicolau on jo vull que se m'enterri, a Cirera, prop del mar. Pels portals de Cinera passo cantant engrunes de vells records. Ressona els carrers en silenci el febre prec inútil. Cap caritat no em llesca el pa que jo menjava, el temps perdut. M'esperen només per fer-me almoina, fidels xiprers verdíssims. Les aranyes filaven palaus de rei, estances que empresonen passos de l'hivern. Les barques de Cinera no surten més, perquè els camins de l'aigua són fets malbé. El sol ja no pot estendre per als ulls secs domassos de les festes damunt el gel. Als rials ja no sona cap cascavell. Avanço per rengleres de xiprers. El sol ha anat daurant el llarg somni de l'aigua. Enllà de la mar se'n va la meva barca. De terra endins, un cant amb l'aire l'acompanya. Et perdràs pel camí que no té mai tornada. Sota la llum clement del matí, a la casa dels morts del meu vell nom dic avui, soc encara. M'adormiré demà sense por ni recança i besarà l'or nou la serenor del marbre. Solitari, en la pau del jardí dels 5 arbres, he collit ja el meu temps, la rara rosa blanca. Cridat ara entraré a les fosques estances. Conroures enyorosos de vers marins comencen crepusculars missatges. Volent de foc demano nova claror. Que siguis davant del tas on cremin ardents silencis d'ales. Encès cristall, més flama, llum de cançó senzilla. El meu somni lent de la gran pou blanca sota el cel clement.